Muchísimas gracias. Con vos te voy yo. La ley de dependencia no es viable. Persona a tots vostès. Doncs això ho deia un 10 de novembre del 2011 el entonces candidat a la presidència de l'Estat espanyol, Mariano Rajoy, tres dies abans de les eleccions. I afegia en aquesta entrevista: haremos lo que podremos, pero no introduciremos el copago. Al juliol del 2012, el ja president del govern d'Espanya, el que no creia en la dependència com a dret, donava llum verda a un decretazo, el decret llei 20/2012, que anomenava mesures per a garantir la estabilitat pressupostària i que suposava la introducció del copago, llevar fins al 13% del finançament per a dependència per a les comunitats autònomes, revisar les cotitzacions dels cuidadors familiars a la baixa i suspendre i ajornar la retroactivitat. Així, el 2012 eren testimoni d'un atemptat contra les persones dependents i les seues famílies, tal com manifestava l'Associació Estatal de Directors i Gerents de Serveis Socials. La suposada estabilitat del decretazo no va servir més que per a empitjorar les coses, i avui, a final de legislatura, ens deixa una trista herència. Ens deixa un retall de 2.000 milions d'euros menys per a dependència, un dret en el que el Partit Popular no creu. I així ens ho ha demostrat des del primer fins a l'últim dia de legislatura. I així, a casa nostra, al País Valencià, què hem trobat? Doncs hem trobat 46.000 persones dependents esperant que l'administració les reconega. 46.000 persones dependents esperant a ser incloses en el sistema. 46.000 persones dependents esperant el compliment de la llei. I solament 18 avaladors, 18 persones per a valorar eixos milers d'expedients. Afortunadament, el pressupost del 2016 compta amb un important augment per a dependència i, front al criteri economicista de l'anterior govern, s'inicia un camí d'atenció a les persones. I aquestes paraules no són meues, són declaracions de la cooperativa de la discapacitat i dependència que va atendre la senyora Oltra. Eixa és la gran diferència entre el govern del canvi, aquell que rescata persones, i el govern vell, aquell que feia economia per a quatre i no creia en el dret de les persones. I mirem, parlem de dependència com a dret, i els drets no es poden relegar ni parlar-ne de la seva viabilitat, perquè són drets inherents a les persones. Per això, senyora Oltra, per davant tinga vostè la meva ajuda i la d'este, el seu grup, per a treballar de valent per la dependència i evitar a tota costa xifres de 30.000 persones que parlen de que han mort 30.000 persones així a casa nostra esperant llei de dependència. Però digue'ns, com pensa solucionar el tap de 46.000 expedients de persones amb dependència que va deixar sense resoldre l'anterior govern? Moltes gràcies.